Aquest divendres es va presentar l'edició d'enguany del Festival de Música de Cardedeu, que organitza des de ja fa 10 anys, l'agrupació coral cardedeuenca. Les actuacions programades tindran lloc des de divendres a diumenge als escenaris del Centre Cultural i a la plaça de Sant Corneli. En un ambient d'aniversari assenyalat, es presentava al Centre Cultural la programació de la desena edició del Festival de Música de Cardedeu. L'acte s'encetà amb un recull testimonial dels 10 anys del festival. Un recorregut cronològic confeccionat a partir d'imatges pertanyents a l'Arxiu de Televisió de Cardedeu i editades per Joan Pallarès, amb un resum de les actuacions i amb extractes d'entrevistes als tres presidents que ha tingut l'agrupació en aquests 10 anys de festival. A continuació es va presentar el programa amb la presència d'alguns dels integrants de les formacions que actuaran el cap de setmana que ve. Necessitat doncs, de poder fer una proposta que, a més d'una emoció auditiva, que és la música, i poguessis sumar una audició visual, que pot ser una coreografia de dansa i tot, ens animava molt i ens engrescava. Tot ha sigut molt fluid, molt... Ha sortit sol. Vam penjar tots els elements amb els que jo em podia comunicar a nivell plàstic i moviment, pensant sobretot en el bressol, no m'ho podia treure, el que és la paraula el bressol. Per situar-nos, doncs, hi ha bateria, baix acústic, hi ha acordió diatònic i guitarra, violí, gralla, tarota, sac de gemecs i xalomó. Al vestíbul va quedar instal·lada l'exposició Fem 10 anys, una mostra de 10 anys de feina i també de reconeixement per part de l'agrupació coral cardedeuenca a totes les persones, empreses i entitats que any rere any han ajudat a fer possible el festival. Bé, enguany, la diferència dels altres anys ha sigut aquesta exposició que ens demostra i es queda exposat tot el que hem fet durant aquests 10 anys, des del seu inici fins ara, amb tot l'esforç que ha comportat arreu dels anys. Amb aquest esforç d'aquests 10 anys hi han intervingut moltíssima gent i no hem pogut fer referència amb ells. Aprofito la benentesa d'aquestes càmeres per agrair-los amb ells tot l'esforç que ha representat totes les festivals que s'ha fet fins avui. No? Amb això estem agraïts perquè d'alguna manera ens han facilitat poder arribar fins aquí. No? El festival arrenca divendres al Centre Cultural amb l'espectacle TMS, un projecte que fusiona música i dansa aèria i que a partir de cançons de bressol proposa aturar el temps per permetre'ns gaudir, degustar, assaborir, tastar. Aquest és l'objectiu del Festival de Música de Cardedeu 2009 pel proper cap de setmana. Un cap de setmana que segur que sonarà bé.